Doncs, si us sembla, doncs comencem, doncs perquè a 8:45 doncs hem fet una convocatòria pública en el qual doncs convidem els ciutadans i ciutadanes d'aquí de Manlleu si volen conèixer la situació econòmica de l'Ajuntament. Bàsicament, doncs, com a objectiu, diguéssim, prioritari de l'equip de govern, de transparència, d'informar en cada moment la situació doncs que estem vivint amb tots els temes i concretament amb aquests temes econòmics, si més si tenim en compte que darrerament els mitjans de comunicació no parlen molt de tota la situació econòmica dels ajuntaments, de les dificultats doncs que estem passant, que estem vivint, i per això ens ha semblat molt oportú doncs que aquest compromís nostre que teníem d'informar els nostres ciutadans, d'informar el que és la liquidació de l'exercici de l'any passat, de la liquidació de l'exercici del 2011, i després també doncs parlarem de la situació d'aquest pla d'ajust doncs que se n'ha parlat tant als mitjans de comunicació i també d'altres qüestions econòmiques, en què doncs explicarem a 5 cèntims en què ens hem trobat a l'Ajuntament, o com estem a l'Ajuntament de Manlleu. Hi ha 6 transparències. La primera ja la teniu aquí, que és la, diguéssim, la caràtula. O sigui, ens diuen que les despeses van pujar 19.613.000 euros i que els ingressos doncs van pujar 22.674.000 euros. Doncs tenim el que és la primera part, que és la part de dalt, el que és despesa i ingressos ordinaris, no? Funcionament del dia a dia de l'Ajuntament, doncs, i la part, diguéssim, de baix és la part, diguéssim, el pressupost extraordinari que representa les inversions, i a més, doncs, també hi ha els capítols nous corresponents, diguéssim, d'evolució de retorn, més que tot, retorn del préstec i de la petició del préstec, diguéssim, per l'apartat d'ingressos. Dir que l'any passat l'Ajuntament de Manlleu 2011 no va demanar cap préstec, i aquests 2.167.168 doncs, que hi ha aquí corresponen a préstecs que es van demanar durant el desembre de l'any 2010, però que no estaven comptabilitzats i lògicament es van comptabilitzar durant el mes de gener i febrer de l'any 2011. Però que ja l'any 2011 doncs, l'Ajuntament de Manlleu ja no va demanar, diguéssim, cap préstec. Aquí podem veure que la despesa de personal puja 8.174.000 euros. Després hi ha doncs, l'apartat de les despeses de béns i corrents del capítol 2, que pugen els 6.227.000 euros. El que són els interessos dels préstecs pugen 393.000 euros. I les subvencions fetes a entitats, associacions, etc., etc., puja 1.560.000 euros. Inversions són 1.124.000 euros, el que es va dedicar l'any 2011. Transferències de capital, bàsicament les aportacions doncs, al Teatre Centre i més al Teatre Centre, però Lluís, no hi havia enlloc més. Més al Teatre Centre van pujar uns, bàsicament 92.000 euros, i diguéssim la devolució, l'altra part diguéssim de devolució del préstec que tenim a llarg termini, 2.041.000 euros. Ingressos dels impostos totals doncs, que hem cobrat són 7.356.000 euros, els impostos indirectes, que són els permisos d'obres, són 165.166.000 euros, el que és taxa, preus públics i altres, podríem dir doncs, escombraries, etc., doncs 3.733.000 euros. Els diners que hem rebut nosaltres doncs, de les altres administracions, Generalitat, doncs, Diputació, etc., Partició de Tributs de l'Estat, pugen 7.224.000 euros, i els ingressos patrimonials són les concessions que tenim, els interessos que teníem amb entitats financeres, pugen aquests 120.121.000 euros. A l'apartat de transferències de capital doncs, hi ha 1.906.000 euros, i després, diguéssim, els 2.167.000 euros, que són els ingressos diguéssim, dels préstecs que varen demanar nosaltres al final de l'any 2010. Les transferències de capital de 1.906.000 euros corresponien, Lluís, al capítol 7? Fonamentalment acaben sent el POS, subvencions de capital de llei de barris, que són les que tenien més importants. Després, aquí tenim un dels resultats que ens diuen la salut dels ajuntaments, bàsicament són dos. Un és el resultat pressupostari i l'altre el romanent de tresoreria. Ara, en aquests moments, mirem el resultat pressupostari. El resultat pressupostari és, ens indica si durant un any vàrem ser nosaltres capaços de fer prous ingressos per atendre la despesa.
Si nosaltres recordem, diguéssim, el que teníem dels despeses, ingressos de la transparència anterior, doncs veiem que sí, que lògicament, doncs que vàrem tenir prou capacitat, però que lògicament doncs hi han unes correccions, i aquestes correccions, doncs perquè hi ha diners que corresponen a traspassar, diguéssim, a l'exercici d'aquest any, vol dir que no es varen executar l'any passat, doncs aquí l'import total final és negatiu d'uns 324.000 euros. Això, lògicament, és una dada, diguéssim, és la dada més negativa doncs, que ens dona la liquidació de l'any passat, de l'any 2011, i ens diu que l'any 2011 no van ser prou capaços de fer els ingressos necessaris per atendre totes les despeses. Tenint en compte doncs, que com vam aprovar el pressupost, el risc que vàrem assumir, que el risc era al voltant d'1.600.000 euros, tenint en compte que l'any 2011 va ser un any ja prou dificultós, diguéssim, perquè va haver-hi moltes retallades, va haver-hi moltes subvencions doncs, que es pensaven que vendrien, no van venir, jo crec que aquest resultat doncs, de 324.000 euros podem estar força contents. I després també, tal com veurem amb les factures que van acabar a calaix, que són, no arriben a 14.000 euros, podem dir que aquest resultat, tot i sent negatiu, doncs el podem donar doncs, per força bé, doncs, tenint en compte l'any doncs, tan dur que van passar les administracions públiques, que van passar els ajuntaments, i també doncs, d'allà on partíem, que partíem d'uns riscos elevats d'1.600.000 euros. L'altra, diguéssim, dada important doncs, que ens diuen els ajuntaments si tenim si estem bé o no estem bé, és el romanent de tresoria. El romanent de tresoria, per fer un símil, és si ara l'Ajuntament tanquéssim la porta, si l'Ajuntament tanqués tota la seva activitat, doncs què faríem? Doncs miraríem quins cèntims tenim al banc i caixa, quins cèntims ens deuen, i d'aquí hauríem de treure el que deu l'Ajuntament. Si sobra seria benefici, si en falta seria pèrdua. No? Aquí no es compta el deute a llarg termini. Eh? Tot això és comptant, fent aquest exercici de la compta de la vella, diguéssim, és comptant, sense comptar els préstecs a llarg termini. Doncs què ens diuen? El 31 de desembre, doncs, el romanent de tresoria doncs, ens diu que teníem 957.000 euros doncs en comptes corrents, amb entitats financeres, bancs o caixes, dels drets pendents de cobrament, o sigui, el que ens devia la gent a nosaltres són 8.415.000 euros, d'aquest 8.415.000 euros, 3.125.000 corresponien de l'any 2011 i els 5.181.000 euros corresponen a exercicis tancats, que se'n diuen, o sigui 2010, 2009, 2008, 2007, 2006, i després doncs, hi ha aquestes operacions no pressupostàries, que són 185.000 euros, i després de cobraments realitzats pendents d'aplicació definitiva, o sigui que van fer a la darrera hora, però quan es van comptabilitzar, són aquests 76.000 euros. Què devia l'Ajuntament en 31 de desembre del 2011? Doncs devia 4.176.492,24. També doncs, de l'any 2011 devíem 3.001.000 euros, dels altres anys devíem 418.000 euros, d'operacions no pressupostàries són 766.000 euros, aquí doncs, podríem tenir el Seguretat Social, doncs, que lògicament doncs, es va pagar diguéssim, a l'última setmana de l'any, podríem tenir l'IRPF, que com sabeu s'ha doncs, de presentar el dia 20 de gener, doncs aquí hi ha aquests 766.000 euros, i també de pagaments realitzats que no vam poder comptabilitzar són aquests 9.620 euros. Això tenint en compte doncs, que si sumem el que us deia, els 957, que són els diners que teníem a la caixa, més els 10 pendents de cobrament, que són aquests 8.415, i restem els 4.176.000, ens donaria un remanent de tresoria positiu de 5.195. Però en compte que d'aquests 8.415, concretament, doncs, nosaltres fem una previsió de no cobrar. No vol dir això que els donem de baixa, no els donem de baixa, però nosaltres doncs, fem una previsió que diem que d'aquests 8.415.000 euros, doncs diem que 684.000 no els cobrarem, i els restem d'aquests 5.195.000.
La llei, en aquest apartat, ens diu que si poséssim 1 euro o 10 euros ja compliríem la normativa, però lògicament, si tu no vols fer-te trampes jugant al solitari, doncs nosaltres, tal com aconsella la llei, aplicant uns percentatges segons la deuta sigui més antiga o menys antiga, doncs ens surt aquests 684.000 euros. Això ens diu doncs, que hi havia 4.511.000 euros, però aquests 4.511.000 euros són diners que l'Ajuntament de Manlleu, doncs, per compromisos que té, que els ha de pagar. Vol dir que el romanent de tresoria per despesa general seria zero, vol dir que hem tancat a zero. Però no és ben bé així. O sigui, nosaltres, si haguéssim tancat en 66.000 euros positius. Però la llei què diu? La llei et diu que si tanques en positiu, aquest romanent de tresoria, si tanques en positiu, doncs l'has de destinar per amortitzar deute a llarg termini. Nosaltres doncs, ja vàrem utilitzar aquests 66.000 euros doncs, i els vàrem comptabilitzar per amortitzar deute. Per això vol dir que aquests 66.000 euros, que seria el resultat positiu que ha fet aquí, i per no haver de fer una modificació del pressupost d'enguany d'aquest any 2012, doncs ja hem fet l'amortització en el seu moment i per això ens dona aquest saldo zero. Crec que aquest és molt important, perquè igual que l'altre, el resultat pressupostari, la llei ens diu que, bueno, ens dona negatiu, però no ens diu que hem de fer res al respecte, aquí si tinguéssim números vermells, la llei ens diria doncs, que o bé que amb el pressupost d'enguany del 2012, si haguéssim tingut un saldo negatiu de 50.000 euros, doncs havíem de baixar el pressupost del 2012 en 50.000 euros, o bé podíem demanar un préstec de mandat, un préstec a 3 anys de 5 per import de 50.000 euros, o bé, el pressupost del 2013, els ingressos haurien de pujar 50.000 euros més que les despeses per, diguéssim, menjar-se aquest resultat negatiu. Com que tenim saldo zero, doncs jo crec que això doncs, és positiu en aquest sentit. Després, el que és la liquidació de l'any 2011, tenint en compte aquest romanent tresoria ni positiu ni negatiu en saldo zero, jo crec que podem estar molt satisfets, diguéssim, perquè doncs, les previsions que hi havia inicials doncs, no es varen complir i hem tancat doncs, correctament. Quan us he explicat el romanent tresoria, he explicat que si tanquéssim l'Ajuntament, què passaria? I he dit que deixàvem el dotament de llarg termini a fora. El dotament el que havia pendent d'amortitzar en préstecs a llarg termini a l'Ajuntament de Manlleu el 31 del 12 de 2011 eren 21.527.000 euros. Aquí hi hem de sumar-hi els avals que tenia, diguéssim, posat a l'Ajuntament de Manlleu, que són dues operacions per valor de 60.000 euros, i després també hem de sumar, diguéssim, la partició de tributs de l'Estat de l'any 2008, que 31 de desembre encara hi havia pendent de 412.000 euros dels 500 i pico que, doncs, que hi havia a principi d'anys, i que la liquidació, el que hem de tornar de la pendent de participació de tributs de l'Estat de l'any 2009 són 945.000 euros que devem a l'Estat, que es van resquitant a l'Estat. Això, doncs, si sumem aquests 21.525.000 més aquests 60.000 euros, diguéssim, aquests 60.000 euros doncs, que tenim aquí dels avals, més aquests 411 i 945, ens diu que el deute a llarg termini de l'Ajuntament de Manlleu en data 31 del 12 era 22.945.000 euros. Això representa un 126,41%. D'on surt aquest 126? Doncs aquest 126,41% surt, si dividim el total d'endeutament viu, que són aquests 22.945, si el dividim del total dels ingressos corrents liquidats l'any 2011, que els ingressos corrents pujaven 18.151.000 euros. Si fem aquesta divisió, veurem que l'endeutament, el ratio d'endeutament, són 126. Nosaltres aquí, com a municipalista doncs, que som, aquí voldríem qüestionar nosaltres aquests dos imports. El saldo pendent, la devolució que hem de tenir, que hem de fer o que ens està fent l'Estat de l'any 2008 i del 2009. Des del món local fa anys, que és a dir, pràcticament els 32 anys que portem d'Ajuntaments Democràtics, que nosaltres estem reclamant doncs, que una millora a les hisendes locals. Que les hisendes locals, els recursos pels ajuntaments, doncs corresponguin a les obligacions, a les competències que realment tenim. Però malauradament no se'ns ha escoltat, tot i de fer i de presentar i d'aprovar en molts plens de molts ajuntaments de Catalunya moltes mocions reclamant
una llei d'hisendes locals actual i que lògicament compleixi, diguéssim, o doni recursos, tal com diu l'Estatut de Catalunya, tal com diu la Carta Europea de Finançament Local, d'autonomia local, perdoneu, doncs, en comptes d'això, doncs l'Estat s'equivoca, els diners aquests que ens dona compte, i l'any 2008 diu, mira, t'he donat més, ara me'ls has de tornar. I des del 2009, doncs, també ens diu que també ens ha donat més i que també l'hem de tornar. Jo crec que aquests 1.300.000 euros, i tal com hi ha la reivindicació de les entitats municipalistes, el que demanem nosaltres, el que reclamem nosaltres, que hi hagi una condonació i que aquests imports doncs, serveixin a compte d'aquesta llei d'hisendes locals que fa tants anys, doncs, que no fa justícia a la gestió que es fa des dels ajuntaments. Si nosaltres féssim l'exercici de treure aquests 1.300.000 euros, 1.350.000 euros, que són de 2008-2009, doncs el deute a llarg termini seria d'uns 21.587.588.000 euros i aquest ràtio seria el 118,93%. Per això és una voluntat, és un desig, és una lluita doncs, que fem des del món local i com l'Ajuntament de Malló també ho hem fet i ho heu sentit de molts de vosaltres que ens seguiu amb els plens municipals, una reivindicació doncs, que aquí en aquesta sala de sessions s'ha fet moltes vegades. És preocupant o no és preocupant aquests 22.945.000, ja tornem al que ens diu la llei, és preocupant i no és preocupant. De moment, els pressupostos de l'Ajuntament de Manlleu poden, diguéssim, fer front, diguéssim, a la devolució d'aquests 22.945.000 euros. Per tot això, doncs, és una càrrega doncs, important, però com que hi ha la voluntat política, legal i política, digueu-li com vulgueu, de que no podem, no demanarem préstecs durant els tres propers anys, podem dir que els tres propers anys hi haurà una baixa d'aquests 22.945.000 d'aproximadament d'uns 6 milions i mig si tenim en compte la devolució de la partició de tributs de l'Estat. Això vol dir que d'aquí, quan s'acabi aquest mandat, els 22.945.000 ens podem situar-nos molt bé sobre els 15 o 16 milions. Tenint en compte que els ingressos corrents són 18 milions, també pot ser que els ingressos corrents d'aquests anys, doncs també en comptes de 18.155.000 siguin 17 milions perquè els ingressos doncs estan baixant, però ens situarem per sota d'aquest 100%, diguéssim, dels ingressos i tornem a anar en una situació més de normalitat. En Lluís, l'interventor, m'ha presentat aquí unes dades, diguéssim, del que representa per habitants, doncs aquí a Manlleu doncs l'endeutament representa 1,12 euros per milers, perdó 1.120, diguéssim, euros, diguéssim, per habitants. A la Generalitat de Catalunya això són 5.540 euros per habitants i a l'Estat espanyol són 11,86, o sigui 11.860.000 euros per habitants, això. Vol dir, jo crec que estem en una franja, diguéssim, baixa, tot i així, dintre del món local, també és cert doncs, que estem en una franja una mica alta. Havia descuidat una cosa amb la partició de tributs de l'Estat de l'any 2010, la liquidació ha estat positiva, la liquidació ha estat positiva al voltant d'uns 500 milions. 411.000 euros, que si no hi ha res de nou, si no els hem cobrat, doncs estem aquesta setmana, la setmana que ve, segons es va anunciar, abans que s'acabi aquest mes de maig, cobrarem el 50% d'aquests 411.000 euros. 2008-2009, liquidació negativa, 2010, liquidació positiva, i rebrem aquests 411.000 euros que ja teníem, que teníem previst més o menys amb el pressupost d'aquest any 2012. L'altra transparència, i que és l'última, si no m'equivoco, és, fins ara hem parlat de la liquidació a 31 de desembre de 2011, com hem tancat l'any de l'exercici de l'any 2011, l'exercici del 2011, ara, doncs, aquests dies, doncs, que s'ha parlat tant de plans d'ajustos, de la situació de que molts ajuntaments han de demanar préstecs ICOs doncs, per fer el retorn dels deutes que tenien a proveïdors, què ha passat aquí a Manlleu? Quina situació estava amb l'Ajuntament de Manlleu, que és l'altra part, diguéssim, d'aquesta xerrada d'avui. No? L'import de factures que estaven al calaix, o sigui, sense comptabilitzar del 31 de desembre, que també era una cosa
que ens preocupava, quan vam aprovar el pressupost de l'any 2011, les factures que podien quedar en un calaix, doncs només varen pujar 13.900,88 euros. Crec que tenint en compte, repeteixo una vegada més, doncs l'any 2011, tal com va anar, diguéssim, pel món local i per l'economia en general, i podria dir, doncs, economia mundial, i crec que no exagero, ni sóc exagerat, doncs jo crec que està molt bé, perquè només vam tenir 13.900,88 factures pendentes de comptabilitzar. El pla d'ajust, el que es deia, el 31 de desembre del 2011, perdó, el mes de març, abril del 2011, quan es posa en funcionament el Real Decret 4-2012, que ens diu que hem de pagar totes les factures que es deuen als ajuntaments de l'exercici 2011, doncs l'Ajuntament devia les factures del mes d'octubre, del mes de novembre i del mes de desembre. Aquestes factures corresponien a 267 proveïdors, corresponien a 1.216 factures i pujava un import global total d'1.566.897,82 euros. Això és el que devia, diguéssim, en data de 2011. Però també, doncs, març-abril d'aquest any 2012, la Generalitat de Catalunya devia a l'Ajuntament de Manlleu 5.300.000 euros. Hi ha un acord, doncs, tal com hem pogut seguir vosaltres, un acord de les Diputacions de Catalunya, Diputació de Barcelona, de Tarragona, de Girona i de Lleida, amb la Generalitat de Catalunya, que fan un conveni, i les Diputacions, amb aquest conveni, diuen a la Generalitat que ells avancen aquesta deute que la Generalitat tenia amb els ajuntaments. Nosaltres, d'aquests 5.300.000 euros, la Diputació ens avança els 4.510.000 euros. Això vol dir que aquests 1.566.000 euros, doncs amb aquests diners que vam cobrar el dia 20 d'abril, doncs podem tornar aquest 1.566.000. Com que vàrem poder tornar i encara ens van tornar quedar diners que ens devia la Generalitat, que ens va avançar la Diputació de Barcelona, doncs hem millorat el nostre pla de tresoreria, ara paguem a 105 dies, abans pagàvem a 180 dies, ara paguem a 105 dies, doncs com que vam poder pagar aquest 1.566.000, l'Ajuntament de Manlleu no hem hagut de fer el pla d'ajust. Vol dir que no hem hagut d'enviar res, només vam comunicar a l'Estat que nosaltres, doncs, deixàvem aquest tema liquidat abans del dia 20 d'abril, però nosaltres no hem hagut de fer cap pla d'ajust, ni ens han d'autoritzar res, ni tampoc hem demanat cap préstec ICO per tornar, diguéssim, els diners dels proveïdors. O sigui, nosaltres, abans del dia 20 o sobre el dia 20 d'abril, vàrem pagar totes les factures que teníem pendent de l'any 2011. Ara, repeteixo, paguem, diguéssim, a 105 dies, això. Una curiositat, que només és curiositat, perquè no sé la fiabilitat, doncs, que pot tenir al respecte, doncs, i que també per donar explicacions, que a vegades sembla a nivell de comarca d'Osona que l'Ajuntament de Manlleu som un ajuntament dels més endeutats, diguéssim, de Catalunya, doncs amb un rànquing, doncs, que va fer el periòdico, només informo, no analitzo, doncs, perquè tampoc tenim la informació correcta com varen fer, doncs, aquest anàlisi, de les 85 poblacions més endeutades, diguéssim, de Catalunya, nosaltres estàvem amb el número 64. Vol dir que no érem de les poblacions més endeutades segons aquesta ràtio, doncs, que va fer el periòdico. Vol dir que això jo crec que també, vull dir, tenim dificultats, és veritat. Aquesta xerrada no vol ser una xerrada de dir, escolta, estem molt bé i tots estem cofois. No, és la realitat, doncs, que tenim com a ajuntament. I el que sí també, amb aquesta xerrada, doncs, que fem pública i que expliquem, és que tampoc volem, doncs, que se'ns posi, diguéssim, a la banda, diguéssim, de les situacions més negatives. És cert que tot això són dades d'avui i són dades de 31 de desembre. En aquests moments hi ha moltes incerteses, hi ha molts reals decrets, doncs, que cada divendres, doncs, van aprovant el Consell de Ministres de l'Estat espanyol, i no sabem ni què pot passar ni què pot deixar passar. L'Ajuntament de Manlleu, igual que la resta dels 946 municipis de Catalunya, doncs lògicament estem preocupats, i molt preocupats, per la situació actual. Una notícia negativa per nosaltres és que les escoles bressols, els 1.600 euros que ens havien promès, 1.300 amb el conveni, 300 es van dir de paraula, es van dir que pagarien del curs aquest que hem acabat, del curs 2011-2012,
doncs en comptes de 1.600 euros per canalla per alumne, diguéssim, doncs ens han donat 1.300 euros. Tenint en compte que nosaltres ens paguen 70-75 alumnes, si no vaig equivocat, Lluís, més, perquè tenim 75 més un 100, aproximadament 170. 170 ens paguen, 160, diguéssim. 160, doncs que ens paguen nosaltres. Bueno, vol dir això, doncs sumeu aquests 160 alumnes per aquests 300 euros, doncs el que representa de menys ingressos per l'Ajuntament, quan nosaltres ja havíem pressupostat, perquè així ens ho havien dit. Vol dir que aquesta incertesa que estem vivint econòmicament, doncs es pot donar algun que altre ensurt. Però en aquests moments aquesta és la situació, doncs, que té l'Ajuntament de Manlleu. També el que volem informar, perquè doncs, aquesta xerrada, doncs, que avui fem ara, que estic fent vosaltres amb la premsa, després ho farem amb els ciutadans de Manlleu, doncs, també l'hem feta amb els representants de les associacions de veïns, i després també l'hem feta, doncs, amb el representant del personal d'aquí a la casa, doncs se'ns va demanar aquest amb el criteri, doncs, quin personal tenia l'Ajuntament de Manlleu. De l'Ajuntament de Manlleu, doncs, hi havia 125 doncs, funcionaris, 78 laborals i 85 temporals. Podem dir que la plantilla estem al voltant de les 200 persones, perquè també tenim aquests temporals, que això són plans d'ocupació, que lògicament quan s'acaba doncs, aquest període de pla d'ocupació, doncs, aquestes persones deixen de pertànyer a l'Ajuntament de Manlleu. Aquesta és una mica l'explicació que hem pogut fer doncs, abans amb els mitjans de comunicació. Després, lògicament, si voleu agafar, diguéssim, imatges doncs, vosaltres mateixos, però ens semblava doncs, de fer aquest apartat amb vosaltres i també ara d'obrir, diguéssim, un petit debat per si creieu vosaltres doncs, que us hem d'aclarir alguna xifra al respecte. Dir-vos també que... és aquest, eh? Dir-vos doncs, que això, diguéssim, crepat aquí, no anirà a Manelles, diguéssim, la informació de l'exercici 2011, doncs, que us ha entregat amb vosaltres, això és el que repartirem a les biblioteques, a alguns bars i els que ens ho demanin, als forns de pa, a les perruqueries, perquè la gent, doncs, tal com vàrem fer altres vegades, però que nosaltres ho fèiem amb el pressupost, ara fèiem en números reals, en números de tancaments, doncs això ho repartirem durant aquesta setmana i la setmana que ve ho repartirem perquè la gent pugui tenir, diguéssim, informació al respecte a la informació al respecte a això, no? Ho hem intentat de posar d'una manera entenedora doncs, perquè la gent doncs, pugui saber els comptes, diguéssim, de l'Ajuntament de Manlleu de l'any 2011 com es varen tancar. Crec que és una obligació, és també una voluntat política, la de transparència, la d'anar informant i més en aquests moments, doncs, perquè la situació és la que és i crec que tots hem de ser partícips de les situacions doncs, que estem vivint.